fa unes setmanes us explicàvem que les rebaixes havien estat marcades per la crisi, les poques vendes i la manca d'activitat. Avui us contraposem aquella imatge amb una de molt més esperançadora, amb els carrers de la ciutat plens de gom a gom, gràcies a la iniciativa Botigues al carrer, que organitza des de fa anys el Tom de Reus. Els reusencs han pogut gaudir d'aquesta activitat que pretén ser la rematada final a les rebaixes d'hivern fins avui divendres. I si les botigues surten al carrer, Reus a Prop Notícies surt al carrer per agafar les impressions de compradors i venedors. Pues està molt ben pensat, perquè és una manera d'activar una miqueta més la cosa, aviam si la gent també s'anima, i no sé, és bonic, és interactuar més directament també amb la gent, la veus passant, està molt bé, és una bona iniciativa. Sembla molt bona, la veritat és que sí. Com a final de temporada, com a remate ja està molt bé. Me parece muy buena idea, porque es una manera de que la gente se acerque más a los comercios. Vendemos muchísimo más, se nota. Molta gent està comprant ulleres de les quals no tenien ni pensat comprar. Ajuda a incentivar el comerç, a la venda, i a nosaltres, els botiguers, ens ajuda també que surti gènere d'aquesta temporada i que els clients gaudeixin d'uns preus i uns productes bons. Creiem uns preus especials, el que fa que la gent també s'animi i durant la crisi interessant és. És una cosa que dones més ambient al carrer i la gent s'anima a fer més compres inesperades que no tenia programades i el que es fa és oferir producte a més bon preu. Perfecte, molt bé, molt bé, molt bé. Una cosa és entrar dintre la botiga, altra cosa que vagis per gent i vegis les botigues a fora, perquè jo no hagués entrat dintre. I al passar per aquí he comprat. Per mi superbé, perquè ara mateix no ho sabia que estaven i he pujat i hola. I té, no sé, és una iniciativa també a comprar més, perquè ho veus des de fora, ja no has d'entrar a la botiga a dintre per veure el que t'ofereixen. Doncs bueno, si sembla que el comerç acaba de rematar la temporada i sempre crec que és vàlid.